Aquest edifici era fa sis anys un dels espais de l'Escola de Disseny i Art Llotja. El despreniment d'un falsostre, sostre, però, va fer que es tanqués. Ara, diferents entitats han organitzat una campanya perquè reobri com a equipament cultural. No volem que ens treguin la poca cultura que ens queda al barri. Al barri no ens queda res i bueno, reivindiquem l'edifici, poder-los ensenyar el que és doncs, el dibuix, la cultura, fer exposicions fer presentació de llibres, tindre un lloc nostre. L'immoble pertany a la Generalitat i per això els promotors de la campanya ja li han fet arribar la reivindicació. Temen que acabi sent, com ha dit algun mitjà de comunicació, un museu dedicat a Woody Allen. més saturats de turistes i crec que no és necessari una altra atracció turística. Lo que necesita el barri són equipaments equipamientos per los, los, los vecinos. El Cercle Artístic de Sant Lluc dona suport a la campanya, però a més fa temps que estan interessats en l'edifici. La seu actual se'ls ha quedat petita i per això fa mesos es van posar en contacte amb la Generalitat que nosaltres també tenim un projecte i estem disposats a compartir-lo amb el barri, perquè nosaltres som del barri, i es va dir que sí, que féssim el, la proposta i, i, i que potser es convoca un concurs. L'artista Alexandre Grimal va estudiar en aquest espai i per això, entre altres coses, no ha adoptat a sumar-se a la reivindicació. Ara que torna a parlar-se d'aquesta possibilitat que es recupere per les arts o per les artistes, em sembla ideal i per tant val la pena lluitar-hi per aquesta proposta. Fins que no es decideixi el futur d'aquest edifici, conegut també com el Bursí, la Teresa continuarà venint una vegada al mes, des de fa sis anys, a obrir la reixa perquè se'n netegin les estàtues i l'espai exterior.